La Fira de la Quaresma és una tradició recuperada fa 31 anys a Tortellà, però es tracta d'una de les fires més històriques de la Garrotxa. Ahir al poble s'hi va poder veure un panorama molt diferent al que estem acostumats, amb un esmorzar, un mercat artesà i diferents actes de cultura popular i tradicional. Després d'un any de paràlisi hem recuperat la festa, la trobada, i tenim molts artesans locals, sobretot concentrats a la part de la plaça, i també ens extenem tota la part de l'avinguda, que és la continuació de la fira, i tenim activitats en el parc, tenim activitats diverses per tot tipus de públic. A la plaça Mercat i al seu entorn, infants i adults van gaudir del mercat i tallers artesanals i una exposició de maquinària antiga i vehicles fabricats a Catalunya. Bueno, en aquesta Fira de la Quaresma el que estic fent és com faig generalment totes les fires, que mostro una mica pues, el que és el meu ofici, l'ofici de la cistelleria, i mostro els treballs que fem a casa i una mica de divulgació del que és la cistelleria i entrant una mica també en la pedagogia per qui vulgui aprendre una mica i ja tocar una mica dels materials aquests i això, i mostrar tot el que faig a casa i el que fem en el taller i a la botiga. També va ser molt concorreguda la sala de plens i exposicions, que va acollir una exposició de treballs de patchwork. Fem diverses tècniques al patchwork, després fem molta cosa de feltre, feltrat, i fem diferents. Seguim uns patronatges, tenim una professora que ens orienta molt bé i bueno, anem fent diferents manualitats. A la tarda hi va haver sardanes i altres activitats. Per Tortellà aquest dia és un dia de portes obertes, ve molta gent de fora. Avui segurament el temps ens farà una mala passada i no tindrem tanta gent com altres anys, però bueno, participa molta gent del poble i també de la comarca.